És també crucial que de punta a punta de la Comunitat Valenciana cale una idea. El moment és ara. Ara és quan necessitem posar el millor de nosaltres mateixos per ajudar als demés. Com a contribució personal de cada un de nosaltres i del nostre partit a la situació d'emergència que estem visquent. Volem escoltar, volem explicar, volem unificar una manera d'actuar, una manera de contribuir des de la política a superar la pandèmia. Una manera per la qual la ciutadania ens ha de reconèixer com a socialistes, escoltar, empatitzar, dialogar, acordar i actuar des de cada agrupació, des de cada comarca, des de cada municipi. Ara sou més necessaris que mai. Moltes gràcies, companyes i companys.